De sempre, Jaume Escandell ha tingut un ull posat al cel i un altre al seu llibre d'anotacions. Fa més de mig segle que controla la pluja que cau a Formentera i diu que amb el pas dels anys la cosa ha anat a pitjor. Ha canviat bastant. Cada any baixa 15 o 16 litres menys cada any. En no sé, el 2011 que feren 549 litres del 2011. Tots els altres anys han set de 300, 350, però no arriben en els 400 quasi cap any. Des de 1998 aquest llibre conté els litres que han caigut a la menor de les Pitiuses i amb el pas dels anys Jaume ha estat capaç d'elaborar un sistema ben curiós per predir els mesos més plujosos. Aquí només plou quasi els mesos que acaben amb B, com setembre, octubre, novembre i desembre. Aquí el que interessa és que plogui març i abril, perquè com diuen, en abril cada gota val per mil. Formentera sempre ha estat una illa on l'aigua ha estat un bé escàs. És lògic, doncs, que gran part de la vida girés entorn d'aquest element. L'aigua era primordial. Si no ploïa, no hi havia res. Llavors, només hi havia les salines i la terra. Jo he vist els meus pares, en part descansin, que havien d'agafar una gerra i anar 2 quilòmetres amb una gerra dalt l'escoll, perquè no tenien aigua enlloc. Però en aquell temps hi havia temps per tot. No és com ara, que tot va tan ràpid. Ara ja no cal desplaçar-se tan lluny perquè l'aigua arriba a totes les cases. Malgrat això, la idea segueix sent la mateixa. És un bé molt escàs i cal preservar-lo.